L'any 2016 l'Ajuntament de Reus posava en marxa l'aplicació Aparcar, una plataforma per poder agilitzar i fer més fàcil el procés de pagament en les zones blaves de la ciutat. Al llarg d'aquests 8 anys l'aplicatiu ha anat evolucionant, ja compta amb més de 380.000 usuaris, s'ha ampliat a altres localitats del Camp de Tarragona i fins i tot ha arribat a Girona i té actives noves funcions com el servei de via P per entrar i sortir dels aparcaments municipals o la recàrrega de vehicles elèctrics. Ha sigut tal el seu creixement que ara el consistori reusenc ha traspassat l'aplicació a la Diputació de Tarragona, començant així una nova etapa de l'aplicatiu, reformulat i amb un nou nom, MOT, que destaca les paraules mobilitat i territori i que incorpora 2 punts que simbolitzen 2 rodes. Aquest nom i aquesta marca havia de tenir una sèrie d'atributs i teníem aquests, la mobilitat, la ciutadania, la flexibilitat, perquè havia de ser una marca que fos capaç de créixer, perquè avui en dia al principi era aparcar, demà serà també recàrrega i passat demà entrarà el bus i segur que anirà creixent. I llavors, si teníem un nom més obert, era una cosa que podia créixer, i això semblava interessant, que fos flexible. La proximitat, la xarxa i la sostenibilitat. Així doncs, aquesta nova etapa obre les portes a altres ajuntaments a adherir-se i gaudir dels seus avantatges, tant per a residents com també per a turistes. Des de la Diputació s'ha destacat que és una història d'èxit que es va extrapolar més enllà de Reus i que ara ha de continuar creixent més enllà del Camp de Tarragona, incorporant noves funcions. Ara també tindrem la possibilitat d'activar i monitoritzar tots els que són els punts de càrrega dels vehicles elèctrics. També tot el que fa referència a l'activació dels accessos en els aparcaments o fins i tot tenir monitoritzats o informació de primera mà de tot el que fa referència a la mobilitat amb transport públic. En el cas de Reus, el 44% dels tíquets de zona blava avui en dia ja estan gestionats per la pròpia aplicació. Per tant, també demostra la importància del servei. I a més, que el 40% dels usuaris d'Aparcar no tan sols utilitzen l'aplicació a Reus, sinó que la utilitzen també en els altres municipis. Per tant, aquesta visió metropolitana de l'ús de l'aplicació també va molt més enllà de tot això. El traspàs es veurà reflectit a l'aplicació el pròxim 16 de setembre, quan els usuaris rebran un missatge en el qual se'ls preguntarà si accepten cedir les dades perquè es gestionin des de la Diputació de Tarragona. A partir d'aquí ja la podran utilitzar amb total normalitat.